Mario, no recordo molt. El dia que vas entrar a casa per primera vegada. Fa tant de temps. 14, mama, 14. Recordo, això sí, la primera vegada que vaig sentir el teu nom a la seva boca, en aquella cara de que no eres un amic, que series molt més. I ho ha sigut. Ha sigut el seu company de vida. El seu amic, també, però el seu company de vida així en majúscules. Perquè, digueu-me si no, com se n'ha de dir la persona amb qui has compartit més anys els que tens. Ets part del nostre atrezzo, Mario, i no concebo l'obra sense tu. Sense que estigues al costat de Neus, estimant-la, cuidant-la, fent-la rabiar i dient-li, Neus, què t'anava a dir?